aquest nou operatiu que avui els hi explicarem, que està comandat pel senyor Joan Canyada, que està a la meva dreta, i també ens acompanya el senyor David Coloma, la senyora Montse Vidal i diferents persones del departament que han estat col·laborant amb tot aquest procés del CETITI. En tot cas, per poder avui explicar el més pedagògicament possible aquest nou operatiu per atendre el procés participatiu del 9 de novembre. Vostès recorden que en aquesta mateixa sala, fa 3 setmanes aproximadament, vam presentar l'operatiu de la consulta. Avui, com els deia, presentem un nou operatiu per atendre aquest procés participatiu, un procés que té l'objectiu de facilitar, de promoure la intervenció dels ciutadans i alhora recollir propostes de com ha de ser la Catalunya del futur i en aquest sentit conèixer l'opinió dels ciutadans sobre la possibilitat que Catalunya esdevingui un estat i en cas afirmatiu si aquest estat ha de ser un estat independent. Vostès recordaran que la setmana passada el president de la Generalitat explicava la voluntat del govern d'organitzar aquest procés de participació, una expressió del compromís del govern i una expressió del dret a decidir, i anunciava un operatiu que estava pensat en un principi amb locals de participació que depenien directament de la Generalitat i que ens permetia poder distribuir en 251 municipis del país els diferents punts de participació. Saben vostès que el govern va fer una crida als voluntaris per poder participar, per poder-nos acompanyar en aquest procés i la resposta novament de la ciutadania en aquesta crida de voluntaris que va fer el govern de la Generalitat va ser excepcional. En 24 hores, per posar-los un indicador, des de divendres a les 14 hores a dissabte a les 14 hores havíem cobert quasi 12.000 voluntaris. Concretament havíem cobert 11.696 voluntaris, més de la meitat dels voluntaris que en principi pensaven que ens podrien acompanyar en aquest procés de participació. Per tant, si em permeten, aquest ha estat un cop més la implicació i la participació dels ciutadans ha estat un exemple clar, un exemple contundent de civisme, però també crec que ha estat un exemple clar de que la gent vol participar, de que la gent el dia 9 vol votar i de que tothom està disposat a posar els màxims esforços possibles perquè el dia 9 de novembre tots puguem participar. En aquest moment, a hores d'ara, i amb dades de les 10:30 d'aquest matí, ja hi havien inscrits 30.231 voluntaris. 30.231 voluntaris. Una dada inèdita, i a més, doncs, no únicament pel nombre de persones que s'han compromès, per nombre de persones que s'han inscrit, sinó també per la celeritat que ho han fet en el temps. En aquests pocs dies que portem d'obertura d'aquest registre de participants, ja hi ha 30.231 voluntaris. Per tant, aquesta resposta contundent, aquesta resposta ciutadana, és el que ha permès que el dispositiu que havíem dissenyat en un inici pugui ser molt més ambiciós i que puguem disposar de molts més punts de participació i d'alguna manera també recollir el suport explícit, expressat des del món local d'una manera massiva amb la voluntat de participar. Per tant, el dispositiu que els presentem avui, el que tenim és 30.231 voluntaris a data de 10:45. Els municipis amb locals de participació són 938. 938 dels 947 municipis de Catalunya
hi haurà locals de participació. Això significa que el 99,9% de la població no s'haurà de desplaçar de municipi per poder participar. I això significa que el 99,04% dels municipis han ofert espais per tal que s'hi pugui ubicar un local de participació. 938 municipis de 947, 938 almenys disposaran d'un local de participació. Això farà que en el total de Catalunya disposem de 1.025 locals de participació i en aquests locals de participació s'hi distribuiran 6.430 punts de votació. Els locals de participació es composen bàsicament de centres educatius de la xarxa pública i concertada i també d'espais posats a disposició per part dels diferents ajuntaments. M'agradaria que poguéssim veure gràficament el que significa aquest mapa de participació, de locals de participació. Com veuen vostès, a tot Catalunya, excepte amb 9 punts, hi ha aquests locals de participació. Per tant, la gran taca de la participació, si em permet, s'extén per tot el país. Sí, i per tant, jo crec que és una imatge prou gràfica de la participació i de la voluntat de poder disposar de locals de participació per tot el territori. Aquests 1.025 locals en aquests 938 municipis es distribueixen territorialment de la següent manera: en l'Alt Pirineu i a l'Aran hi hauran 77 locals de participació. En aquests 77 locals hi hauran 104 punts de participació. Això vol dir que hi ha locals, com vostès poden entendre, que tenen més d'un punt de participació. A Barcelona hi hauran 222 locals de participació, amb un total de 4.311 punts de participació. Al Camp de Tarragona són 142 els locals, amb 493 punts de participació. La Catalunya Central comptarà amb 175 locals de participació, que albergaran 459 punts de participació. Girona tindrà 208 locals amb 592 punts de participació. Lleida, 149 locals amb 324 punts de participació. I Terres de l'Ebre disposarà de 52 locals amb 147 punts de participació. Per tant, una distribució arrel del territori prou homogènia que permet que tothom tingui a disposició, si no en el mateix municipi, doncs un local i un punt de participació. Voldria també posar a la seva disposició i entrar una mica en una eina, en una nova eina de participació en tot el procés. És la web participa2014.cat, amb la qual, doncs, d'una manera molt gràfica, molt senzilla, hi han marcats tres aspectes molt significatius. Primer, el que fa referència als voluntaris i, per tant, de quina manera un pot inscriure's com a voluntari. Amb un altre hi posa com hi puc participar, i en la tercera apartat, on puc participar. Per tant, voluntaris, com puc participar i on puc participar. Pel que fa als voluntaris, hi ha una tipologia de 5 tipus de voluntaris que aniran desenvolupant diferents tasques el dia 9 de novembre. El senyor Joan Canyada els hi explicarà les funcions d'aquests diferents tipus de voluntaris que hauran de realitzar durant el mateix dia 9. Gràcies, vicepresidenta. Molt ràpidament intentaré fer-los
petit resum de les diferents tasques que els voluntaris assumiran el dia de la jornada prevista pel 9 de novembre. En primer lloc, hi haurà els membres dels punts de participació. Els membres dels punts de participació estaran constituïts pel president i els vocals, i dos vocals, assignats a cada punt durant tota aquesta jornada. No? I entre les funcions principals, lògicament, estan el d'obrir aquesta mesa de participació, identificar cadascuna de les persones que s'apropen per voler-hi participar, registrar aquestes persones, comptabilitzar, lògicament, al final de la jornada les paperetes i preparar la documentació de la jornada de participació un cop finalitzada aquesta. D'altra banda, hi tenim els gestors de punts de participació. Aquests, les funcions principals d'aquesta figura, dels gestors, és, ho podríem resumir, en assistir en tots els aspectes als membres dels punts de participació, és a dir, assistir en totes les funcions, tant el president com els vocals. I, per tant, donar-los suport, assessorar-los en qualsevol dubte que se'ls pugui plantejar durant la jornada, informar puntualment també de les dades de participació, això a l'organització de la jornada, custodiar finalment el full de transmissió en el supòsit de que no hi hagi la figura del coordinador de participació que els hi explicaré a continuació, així com també regular les cues d'accés i, en definitiva, facilitar el que seria la participació i les tasques dels membres del president i els vocals. D'altra banda, hi tenim els coordinadors, o està previst la tasca assignada als coordinadors del procés de participació. Aquesta és una figura pensada, sobretot, per locals de participació amb un nombre important de punts i, per tant, on calgui, d'alguna manera, una coordinació de tots els gestors que els indicava a continuació. No? I, per tant, les funcions principals d'aquest coordinador serà doncs, comprovar que tots els gestors estan al local de participació, també coordinar l'organització de cues, així com recollir, en el cas de que hi hagi aquesta figura, recollir tota la documentació del procés de participació, aquestes entre d'altres. Pel que fa a una altra figura prevista és també, lògicament, la de voluntaris suplents. En definitiva, són persones que estan disposades a donar cobertura a qualsevol possible absència o incidència tant a l'inici com durant el decurs de la jornada. No? Aquests voluntaris quedaran a disposició dels gestors i coordinadors, en tot cas que els podran avisar per cobrir totes aquestes suplències o qualsevol altra necessitat que hi hagués durant la jornada. I, per últim lloc, la figura dels coordinadors de local de participació, que aquesta és una figura que queda una mica apartada de tot el que és el procés purament de participació i és una figura que venen a ser els màxims responsables dels locals el dia 9 de novembre. I, per tant, aquestes persones obriran i tancaran els locals, definiran els circuits i els accessos d'entrada i sortida de l'edifici, en tant que són les persones que més coneixen els locals, ordenaran la senyalització, indicaran, donaran les indicacions, les senyalitzacions de tots els espais amb el material rebut del procés, així com coordinaran la seguretat en tots els edificis durant la jornada. Gràcies. Com veuen, molt detallades les tasques que tindran assignades els diferents persones que intervinguin com a voluntaris en aquest procés. S'hi posa de manifest que el dilluns vinent, el dilluns dia 27, a les 12 del migdia, tancarem la inscripció de voluntaris per tal de poder, doncs, adequadament i a la mateixa setmana, poder destinar ja i encarregar les tasques que faran cadascun dels mateixos. En la mateixa web, el següent apartat, marcat en blau, és com hi puc participar. Aquí primer de tot hem de recordar qui pot participar. Aquest és un procés de participació ciutadana d'iniciativa institucional obert
a tota la ciutadania. Són cridats especialment a participar els ciutadans majors de 16 anys residents a Catalunya. Cal tenir en compte que en tot aquest procés el que compta és l'adreça en què de residència en què quedi constància el DNI. També són cridats a participar els majors de 16 anys que es trobin a l'exterior i que o bé tinguin en el seu DNI una adreça d'un municipi de Catalunya o bé estiguin inscrits en el registre de catalans a l'exterior, i també són cridades aquelles persones d'estats de la Unió Europea o tercers estats que tinguin la residència a Catalunya. En la mateixa web hi ha molt detalladament tota la tipologia de persones que són cridats a participar. Ens centrem en com es pot participar. Com deien, és imprescindible poder mostrar el document d'identitat o la targeta d'identificació d'estranger, en el cas de les persones estrangeres a Catalunya, i esbrinar el lloc de participació. La principal feina que tindrà el ciutadà és esbrinar el lloc de participació, és a dir, quin és el local que té assignat. Això ho podrà fer a través de la mateixa web, participa2014.cat, amb un apartat que hi posarà on participar. Això es podrà consultar a partir del dimecres vinent. També podrà consultar-ho en el 012 o podrà consultar-ho en els diferents ajuntaments. Si un entra en la web participa2014.cat i va a l'apartat on participar, introduint l'adreça, la localitat i el número del carrer, l'ordinador li indicarà, a través del correu electrònic, li indicaran quin és el local on participarà. I a partir d'aquí, doncs, un mateix es podrà imprimir, si és el seu desig, la targeta de participació, on li indicarà, des de les dades que ha introduït, de les seves dades doncs, de residència, li marcarà quin és el local de participació on pot anar a participar i quin és el punt exacte. Recordar, perquè això és important, que les persones estan assignades als locals de participació en funció de l'adreça que consti en el document. I a partir d'aquí estaran assignades en el punt de votació del mateix local a partir de l'inici de la data de la lletra inicial del cognom. Per tant, no es parteix de cap registre previ, no hi ha cap llista de participants, ni el govern gestiona cap dada de caràcter personal. El registre de persones que participen es comença a fer el dia 9 i es completa amb la voluntarietat expressa i manifestada de totes les persones que hi participen. Però el que sí que hem de tenir cura és que les persones han de participar únicament en el lloc que li correspon en base a l'adreça que tinguin marcada en el seu document d'identitat. Per tant, hauran d'ensenyar el document d'identitat, hauran d'haver esbrinat quin és el local de participació, allà li poden indicar dintre del local de participació en quin punt dels diferents que hi haurà s'ha d'adreçar. Paral·lelament, a banda de prendre nota del seu nom, cognoms i de l'ordre en el que arriba, doncs signarà, i paral·lelament les dades s'introduiran en un ordinador per evitar la duplicitat de vots. A partir d'aquí agafaran doncs, la papereta i la depositaran en una urna i, per tant, en aquest sentit expressaran aquest dret a participar. Per tant, a partir del dimecres 29 els ciutadans podran comprovar tant a la web com a partir com trucant al telèfon 012, com en els diferents ajuntaments, quin és el local on poden participar.
Pel que fa als catalans residents a l'estranger o aquelles persones que estiguin fora, també podran participar. En aquest moment hi han marcats 17 punts diferents a Berlín, a Brussel·les, a París, a Milà, a Londres, a Montreal, a Nova York, a San José, d'Estats Units, a Buenos Aires, Argentina, a Bogotà, a Colòmbia, a Mèxic, a Tòquio, a Hong Kong, a Sydney, a São Paulo, a Santiago de Chile i a Copenhague. En tots en aquests indrets, bé sigui amb una delegació del govern o bé sigui amb algun dels locals d'Acció 10, hi hauran locals de participació per tal que totes aquelles persones que tinguin les condicions abans esmentades puguin participar i, per tant, puguin expressar el seu posicionament. El dia 9 de novembre també hi haurà habilitat en el Palau Robert, al Passeig de Gràcia, un espai de participació, un local de participació, només per a aquelles persones, per a aquelles catalanes i catalans, que no consti en el seu DNI l'adreça de residència en un municipi de Catalunya, i en aquest sentit hauran de portar també el registre de la seva inscripció en el registre de catalans a l'exterior. Per tant, comptem amb 938 municipis a Catalunya on es pot, on hi hauran locals de participació, i comptem amb 17 locals de participació fora i ubicats en les diferents ciutats que abans he citat, per tal que les persones que viuen temporal o definitivament en l'estranger també puguin expressar el seu posicionament. Acabo només amb gràficament amb un petit calendari. Estem a 18 dies del 9 de novembre. 938 municipis tindran local de participació, 1.025 locals distribuïts entre tot el territori, 6.430 punts de participació. Dilluns 27, a les 12 del migdia, es tanca el termini per presentar-se com a voluntari. A partir del dimecres 29, tothom podrà consultar el lloc de participació a través de la web, a través del 012 o bé demanant també informació en aquells ajuntaments que ho puguin facilitar. Dijous, dia 30, comença també a comunicar-se l'assignació de les tasques als diferents voluntaris. Recordar que en aquest moment hi ha més de 30.000 persones que s'han inscrit com a voluntàries quan encara no fa una setmana que es va posar en funcionament el registre de voluntaris. I recordar també que el dijous, dia 30, s'inicia el període de deliberació pública. Ara m'hi extendré un moment. I que el dijous, dia 30, també comença una nova campanya informativa als mitjans de comunicació per tal d'explicar amb la màxima pedagogia possible com participar, on participar i de quina manera. Com els deia, es preveu un període de deliberació participativa entre els dies 30 d'octubre i 8 de novembre. Durant aquest període, les administracions públiques de Catalunya reforçaran al màxim possible la disponibilitat d'espais per tal de fomentar el debat, per tal de fomentar l'expressió i la pluralitat d'opcions existents en el si de la societat catalana. I per tal de fer materialment possible aquest període deliberatiu, amb tots els condicionants, amb totes les garanties necessàries, preveiem les següents accions. Primer, posem a disposició de totes les associacions, de totes les entitats interessades i també dels partits polítics, una xarxa de 241 equipaments cívics repartits arreu del territori. Aquesta xarxa està composada per casals cívics
està composada per hotels d'entitats, casals de gent gran i oficines de benestar social. També posem a disposició de totes les associacions i entitats interessades i partits polítics 64 equipaments culturals distribuïts també per tot el territori que es componen bàsicament de biblioteques, arxius comarcals i museus que disposin d'una sala d'actes o d'una sala de reunions. S'ha demanat també a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i als seus mitjans que, com a prestadors de serveis públics de comunicació audiovisual i d'acord amb l'article 23.2 de la Llei 22/2005 de la Comunicació Audiovisual de Catalunya, s'ha demanat que defineixin, que elaborin i que distribueixin programes, continguts i serveis audiovisuals orientats a la creació de les condicions necessàries per a la plena eficàcia dels drets fonamentals de llibertat d'informació i de lliure expressió i que facilitin, en definitiva, la participació dels ciutadans de Catalunya. I també es sol·licitarà en els ens locals, al món local, que d'acord amb l'article 43.1 i 43.2 de l'Estatut d'Autonomia promoguin la participació individual i associativa en els àmbits cívics, cultural, econòmic i polític en ple respecte al principi de pluralisme. En aquest sentit, aquest és el període de deliberació participativa. Aquestes són les dades noves. També es facilitarà en el món local, en els ajuntaments, tots aquells elements que siguin necessaris de cartelleria, d'informació, per tal que tinguin tots els elements per poder informar adequadament i el més pedagògicament en els ciutadans. I, en definitiva, aquest és a grans trets, però sí, una mica en detall, com veuen vostès, doncs l'operatiu previst pel 9 de novembre en aquest procés de participació ciutadana. Si els sembla, tant el senyor Canyada, que m'acompanya, el senyor Coloma, jo mateixa, però també ens acompanyen aquí altres membres del govern, el secretari de govern, entre altres, doncs estem a la seva disposició per tot allò que vulguin.